Se sente? Sì? Bon vespre, benvinguts i benvingudes a l'aula magna de la URB, de la Universitat de Tarragona. Per primera vegada, totes les entitats i institucions que estan aquí representades, la primera fila d'aquesta sala, Cambra de Tarragona, CEPTA, PIMEC, CEAT, UGT, Comissions Obreres, el clúster QEMMED i la mateixa URB, han aconseguit conjugar les seves inquietuds i els seus neguits en un acte unitari amb l'objectiu de compartir-los amb la ciutadania de les comarques de Tarragona. Miri, jo visc i treballo a Tarragona. De fet, la majoria dels que estem aquí vivim i treballem en algun indret de les comarques de Tarragona. Jo sé que no, ja no sóc un nen, tot i que em considero jove, i sóc d'aquells que encara pensa que té per davant més futur que no pas passat. I imagino que en aquesta sala doncs, hi haurà més gent que tindrà aquest mateix pensament que jo, perquè si no, malament aniria. Jo sóc ciutadania i jo vull viure en un territori pròsper, que em doni oportunitats a mi, a la meva família, als meus amics, als meus coneguts. Vull un territori que evolucioni i creixi d'una manera sostenible, respectuosa amb l'entorn, sobretot amb les persones. Vull un territori, vull viure en un territori on les decisions es prenguin des d'aquí, on les decisions les prengui i les dissenyi persones com vostès, que són els representants dels agents socioeconòmics més importants que tenim aquí al territori. I veig aquí la gran importància d'aquest acte com a punt de partida per fer les coses d'una manera diferent d'ara en endavant. El primer pas per al canvi de plegat, amb la seva convicció i amb les seves accions, a partir d'ara, el tenen vostès a les seves mans. Siguin tots benvinguts i benvingudes a aquest acte, dient sí al futur de les empreses, dels treballadors i les treballadores de Tarragona. Té la paraula el rector de la URB, aquí, el doctor Josep Anton Ferrer. Bona tarda, benvinguts aquí al Campus Catalunya, a l'aula magna d'aquest magnífic campus. Per nosaltres va ser una alegria primer rebre la invitació per poder-nos adherir en aquest manifest. I jo deia amb els grups que l'han escrit que són d'aquelles coses que quan et llegeixes penses jo no ho hagués fet millor. Això els que són professors passa tot sovint. A vegades tenim alumnes espavilats, tenim gent que quan tens material a les mans diu caram, això està molt ben trebat, molt ben trebat. Però l'alegria més gran va ser en que vaig saber que no només ens podíem adherir en aquest manifest, sinó que a més ens demanàvem o ens demanàvem de poder-nos acollir. Per tant, per nosaltres és especialment important que avui hàgiu identificat que nosaltres com a universitat us podem ajudar. Us podem ajudar a acollir aquest acte i a parlar de coses importants, de coses crucials per nosaltres, com són les infraestructures. Sabeu que nosaltres hem tingut una vocació com a universitat que està molt treballada amb els diferents sectors productius, per tant, cap dels elements que surten aquí són diferents dels que surten habitualment quan estem en contacte amb els sectors que per nosaltres són de referència. Evidentment, el sector químic, el sector petroquímic, però també el sector turístic, el sector de l'energia, el sector de la nutrició i la salut. Molts d'aquests sectors en els quals servim. Ens sentim avui particularment complaguts per poder-vos acollir i també compromesos. Jo he d'aprofitar per dir-vos que el compromís que manifesteu vosaltres estant aquí és el nostre compromís. És el nostre compromís. Anàvem a aquest territori, però a mi cada vegada m'agrada menys fer servir la paraula de territori. Ho sento, perquè quan me diu que soc una universitat territorial, a vegades em fa l'efecte com si fos aquella que hi ha allò al cap del camí, i on s'acaba l'asfaltat i quan hi passa el cotxe ja aixeca pols. Nosaltres som una universitat ubicada en un territori on abans no n'hi havia hagut mai cap, però som una universitat de Catalunya, som una universitat del món. I de fet, me sembla que el que estem reivindicant aquí és que volem ser un país del món, volem ser un país modern, volem ser un país on tingui infraestructures,
Podem ser un país on els trens arribin i connectin des d'aquí fent-se al centre d'Europa. Volem ser un país on el preu de l'energia sigui similar al preu de l'energia que es paga a Europa. Volem ser un país on ens agradaria poder anar a Lleida passant per l'A27. I aquest ha de ser un país del món, aquest ha de ser un país d'Europa. Amb l'alegria de compartir amb vosaltres aquest compromís i aquest desig, jo simplement us dono la benvinguda i us demano que tantes vegades com pugueu torneu aquí, potser en ocasió d'algun acte de graduació, d'algun més jove de casa vostra, potser el motiu d'algun concert o simplement el motiu d'algun altre debat com aquest. Gràcies i benvinguts a la Universitat de Madrid. Bé, anem pas ara a la central d'aquest acte, en favor del futur de les empreses i dels treballadors i treballadores de Tarragona. Tal com indica l'etiqueta que aquí veieu projectada, ens hi juguem el futur. Ja els que veu la funció de les xarxes socials, que si no mou la mà, ja la podeu concorrer, perquè és el que estem parlant aquí, ens hi juguem el futur. És el moment d'analitzar la situació de la mà dels tres experts que ens acompanyen avui, els senyors Ignasi Sallol, Josep Maria Rovira i Joan Vila, que si volen poder pujar a les cadires. Mentre ells pugen, jo els explicaré que començarem aquesta taula rodona deixant 5 minuts a cadascun dels ponents per tal que ens donin una aproximació entenedora de l'actual situació que travessa el territori en les tres matèries capitals que ens ocupen. Així, molt bé, perfecte. Què són les infraestructures viàries, logística, infraestructures viàries, el corredor del Mediterrani, que és logística ferroviària, i el cost energètic, el cost de l'electricitat, especialment per al sector industrial del nostre territori. Si els sembla bé, començarem amb el senyor Ignasi Sallol. Tinc aquí el seu currículum, que procedeixo a llegir. És president de la Fundació ICIL, és enginyer electrònic de telecomunicacions, ha desenvolupat la seva carrera professional en diverses multinacionals, com ara la Societat Internacional, això és francès, que costa la mirada, Societat Internacional Telecomunicacions Aeronàutics, sí? I la British Telecom, actualment és empresari del sector de la logística i de les noves tecnologies, CEO de Improus, i col·labora com a professor a la Universitat Politècnica de Catalunya i la Business Engineering School de la Salle. També és president de PIMEC Logística. Senyor Sallol, quan vulgui, en la seva exposició. 5 minuts. Sí, si vol dir aquí. Bé, bona tarda. Se m'ha agradat que faci una introducció sobre aquest món de la logística. I, en primer lloc, quan parlem de logística, a dia d'avui, no parlem només de transport, evidentment que moltes vegades se'ns va al cap aquí, no? Sinó parlem de la gestió de cadenes de subministrament senceres. És a dir, què passa des d'un producte? El produïm fins que l'entreguem al client final. Aquí, evidentment, doncs estem passant des de tot un aprovisionament de la matèria prima, una producció, una evacuació de les fàbriques i una entrega al client final. Per tant, estem parlant d'un volum d'operacions i d'actors implicats que implica que fan que el que està passant ara, que el que estan competint realment són cadenes de subministrament contra cadenes de subministrament, més que una de vegades empreses contra empreses. Per tant, des del punt de vista industrial, queda clar que el cost de producció és una part, però el cost total és el producte posat al destí final. Per tant, hem d'analitzar la seva totalitat. I una de les claus és fer cadenes eficients que tinguin el cost millor. Pot ser que el cost industrial no ho sigui, però si la logística que hi ha darrere sí que ho és, podem aconseguir que el preu final sigui competitiu. Per tant, primer lloc, cost i eficiència de la cadena de subministrament. Per altre costat, el servei. No n'hi ha prou amb que tingui un cost adequat, sinó que el punt d'arribar en el moment adequat, en el temps adequat, no serveix de res si volem un producte en 24 hores que ens arribi a les 48 hores. Hem incomplert el servei. De fet, segurament hi ha molt de moviment d'un mode de transport a un altre, senzillament doncs del ferrocarril de la carretera, senzillament perquè no s'arriba en temps. Per tant, són els dos paràmetres. És a dir, el primer concepte que estem manera, gestionant cadenes de subministrament cada cop amb menys estoc, ho veiem cada cop més tenses, on una errada en qualsevol fase del procés doncs pot fer que el producte no arribi en el lloc a preu. Aquest és un primer
primera idea, no? La primera idea de que és important tindre cadenes de subministrament eficients per tenir productes industrials que siguin competitius. Sense això no ho tenim. Per altre costat, tenim una avaluació de la contribució de la logística a l'economia. I aquí faré servir un estudi que s'ha fet des de PIMEC Logística, en el que s'ha posat a relleu el pes que té realment aquest sector cada cop més decisiu a l'economia de tot el país. Si analitzem una mica aquest quadre que va posant una altra manera del que hem vist abans, des de la matèria prima fins als centres de producció, fins a tot el transport, fins a l'entrega al client final, i tots els proveïdors aquests que formen aquest entramat d'operacions logístiques necessàries, podem dir que estem parlant aproximadament de... En aquest estudi hem vist que, primerament, dues coses interessants. En primer lloc, la tendència al creixement que té. Fins i tot en crisi el creixement ha sigut un punt constant. En segon lloc, el pes que té. Estem parlant pràcticament d'un 12,4% del PIB del país que engloba el sector. Estem parlant més o menys d'uns 25.000 euros. Això són dades de 2013, són dades inicials, són dades de INESCAT, i que posen en relleu el pes i la importància que té creixent el sector, que ho és de per si com a generador de riquesa. Penseu també tota la part del que és l'e-commerce, però que res a veure amb la producció industrial, més alt, però sobretot l'impacte que té a l'hora de fer competitiva a la indústria. Per tant, aquesta dada és important, aquest pes que té, que creix, que no para de créixer, i aquests 25.000 milions d'euros a dades de 2013, que segurament a dia d'avui són més altes, que pesen a l'economia del país. Això sense tindre en compte, que aquí és un llindar a la baixa d'aquest pes, perquè no estem comptant totes les operacions logístiques que fan les empreses amb els seus propis recursos. Si una empresa té una operació logística d'un magatzem o una distribució pròpia amb camions propis i amb recursos propis, no compta en aquest percentatge. O externalitzen empreses que no estan amb els TNAEs que consten com a logístics. Per tant, és un valor fins i tot conservador, i per tant la importància que té és gran, i per tant hem de prioritzar, hem de fer eficient d'alguna manera si volem que el país ho sigui. Per tant, l'objectiu que clarament s'ha de tindre és augmentar l'eficiència logística per aquestes dues raons. Pel gran pes que té el PIB del país, que 12,4 en el PIB de baix, i després per la importància que té el sector industrial realment contribuint a fer cadenes de subministrament eficients. Per tant, si volem un país de futur que sigui eficient i viable, evidentment tenim que fer quelcom perquè aquesta eficiència logística augmenti. Mirem quins són els factors que pesen amb l'eficiència. Bueno, evidentment la tecnologia és un element que hem d'incloure cada cop més, la formació, i estem en una universitat, aprofito per reclamar una enginyeria en logística, que n'hi ha en tot el país, per tant és un moment també, la legislació, i segurament dos elements claus, les infraestructures i la interconnectivitat, és a dir, ser capaços de fer servir el mode de transport oportú i el més eficient possible en cada cas. I això implica unes infraestructures. En aquest sentit, evidentment tenim un dèficit històric molt important, una manca d'inversions i sobretot sense un criteri d'eficiència clar. S'han fet inversions en coses que segurament no contribueixen a la riquesa i es tindria que invertir en altres que sí que realment siguin infraestructures necessàries perquè augmenti l'eficiència del país. Per anar acabant una miqueta, hi ha les prioritats que hi ha. Són moltes arreu del país, n'he posat algunes, tretes de diferents fonts, com diferents patrons del sector, com de la zona centre logístic, de la mateixa ICIL, etc. Els accessos viaris als ports no estan resolts i són elements a solventar, fins i tot a dia d'avui. Són moltes d'aquestes coses que ho hem estat comentant abans. Ho hem estat parlant de coses de fa 20 anys. Però no estem parlant de coses que han sortit fa un any. Per tant, és una cosa crònica que no soluciona malgrat l'esforç i malgrat insistir-hi dia a dia. No? Aquí de raó, evidentment, doncs, tota la vergonya que representa la Nacional 340 a nivell de capacitat, d'accidents i de tot el tipus que sigui, que hi anem servint un dia alguna solució. Problema genèric que tenim amb totes les utilitzacions de peatge, evidentment, què farem amb tot això? Però hi farem les concessions?
continuarem pagant com s'està fent ara, que és un cost afegit que resta eficiència. La 27, que és el túnel del cos de l'Illa, B40, B10, són diferents prioritats arreu del territori, amb moltes altres que hi ha, però com vull dir, són mancances que fa molt temps que existeixen i que caldrà resoldre algun dia. Passant també a un tema que després el Josep Maria Rovira ampliarà, que és el tema ferroviari, segurament és un dels temes que més cal, cert? Vull dir, al final el percentatge, segurament ho explicaré el detall, de transport de mercaders al ferrocarril, que està en un 4,6, però està baixant any a any, doncs no és comparable o és homologable a qualsevol país europeu, crec que la mitja està en un 18, però en països amb molt més. Per tant, hem de fer amb certs fluxes de mercaders hem d'utilitzar el ferrocarril. Tal com estan les infraestructures, és un peix que es mossega la cua. Hi ha molta càrrega que passaria a la carretera al ferrocarril, però que no passa perquè no es podrà el servei adequat. Per tant, no la tenim. Aquí hi ha tota una problemàtica interessant que ja obrirà més. He posat també dos dels temes més prioritaris, però de per si és un tema clau aquest. No? En el marítim, sobretot temes de servei que pugui augmentar-se 24%, quasi certa, encara més el temps mitjà de l'import-export sigui més eficient, al final per exportar i per importar ho necessitem. De fet, jo discutíem avui al matí també una trobada semblant als tràfics del port de Barcelona i el de Tarragona, sobretot per explotació bé, però tot el que reben de mercaderies per mercat interior, perquè no tenir una infraestructura consolidada de transport ràpid a Europa i eficient fa que no captem més mercaderia que vagi cap a Europa, per tant aquí és un dels temes que tenim en compte també. Per completar també el transport aeri, tot el que seria també eficiència en totes les operacions i en tots els tràmits que hi ha moltes vegades molt complexes, introduint tot el tema electrònic, que és tot el que és l'IFEI i totes les transaccions electròniques que pugui ser més ràpid. I després tot una xarxa de reformes logístiques arreu del país que s'han de relligar, i en algunes d'elles, i sobretot s'ha de dotar la intermodalitat. Que el ferrocarril pugui arribar també i que tots els mitjans de transport arribin perquè construeixin realment nodes intermodals que permetin aprofitar i fer servir el mode de transport més eficient en cada cas, que és l'objectiu que hem de tindre, fer servir en cada moment quin és el node més eficient. Finalment, com a conclusions, per tancar-ho i perquè ja deixem de fer el debat, després tindrem algunes d'elles, volem dir com a conclusió la importància que té la logística a l'economia, que com a mínim 12,4 i aquests 25 milions d'euros de l'economia del país que es mouen en logística, en aquest sector, que sense cost logístic eficient al final no tindrem indústria competitiva, amb indústria d'automoció parlant de tota la fàbrica i marca que ja té un 30% de cost en logística, per tant, la importància és així, no? Augmentar la logística és clau si volem un país viable i de futur, evidentment és un element que hem de tindre, i en aquest aspecte les infraestructures per aconseguir-ho són claus i a més tenim aquí un dèficit històric i que sobretot no s'ha fet el dèficit de cap mena d'eficiència. Com a conclusió, al final, després de tants anys de donar-li volta a això, podríem dir que si no tenim una capacitat, de decidir realment quines accions prioritzem, al final s'acaben prioritzant coses que no ens serveixen i que hem de poder decidir on posem els euros que siguin més eficients amb el retorn de la inversió, que és el que volem. Això ja acabo de dir. Moltes gràcies, senyor Sallol. Ara és el torn de Josep Maria Rovira, que és secretari general de Ferrmed. Ha treballat en la planificació i gestió de xarxes elèctriques i és consultor de sistemes elèctrics aplicats a instal·lacions ferroviàries, fàbriques i urbanitzacions. Enginyer industrial per la Universitat Politècnica de Catalunya i diplomat en Administració d'Empreses per la Universitat de Navarra. Ha estat vicedegà del Col·legi Oficial d'Enginyers Industrials de Catalunya i també és professor associat. Endavant. Bona tarda, moltes gràcies a l'organització per haver convidat a Ferrmed en aquest acte. Jo, quan parlo d'aquests temes, desgraciadament, he de parlar des del pessimisme. Ja veuran que les dades que els posarem aquí no són precisament com per fer grans alegries ni per tirar coets.
sinó tot el contrari. Els faig una petita introducció del que són les cotes modals al nivell de la Unió Europea. Per veure que els màxims valors estan sobretot en els països nòrdics, Estònia, Letònia, Lituània, Suècia, estan voltant del 40%, excepte Letònia, que són 60%. Després ve Àustria, que d'alguna manera al ser un punt de connexió a nivell de tota Europa, doncs, pot gaudir d'una infraestructura ferroviària per transportar mercaderies i, per tant, té una quota molt elevada, que és un 42%. Si ja anem baixant, estem situant en països del nostre entorn, Itàlia, França, el Regne Unit, Bèlgica, tots aquests països estan al voltant del 15% de quota modal. I si ja anem a passar, com podríem dir, pel pont dels tòrpids, doncs ens trobem Països Baixos, Irlanda, Grècia, Luxemburg, Espanya, Portugal i Bulgària. Que a més han tingut una evolució tal com es veu. La Unió Europea ha anat baixant d'entre el 20 i el 15% de promig i Espanya ha anat baixant des d'un 7 fins a un 4 i escaig. Això són dades del 2013 d'Eurostat. Els valors corresponents a l'any 2015 ja són d'un 2 i escaig per cent de quota modal a Espanya. Per tant, ni la liberalització ni la suposada cost més baix del transport ferroviari ha aconseguit millorar la quota. Tenim el mateix en comparació amb altres països de com estaven l'any 2000 i com estan el 2013. Espectacular és la davallada de Polònia. Ha passat un 40 i pico a un 17. Per què és degut això? Possiblement perquè el transport per carretera abans era inexistent i ara és força competitiu fins al punt que no cal anar gaire lluny, que anar a l'autopista que porta aquí a Tarragona i veuran que tots els vehicles de tribut de Polònia, de Bulgària, de tots els països de l'est, que això abans era inexistent i ara és un mitjà de mercat que es col·loquen com creuen més convenient. Perquè tothom sàpiga què és això del corredor mediterrani, que a vegades és una mica una cosa una mica estranya, perquè no tothom ho defineix igual. Aquí hi ha el que és el corredor de la Unió Europea, en verd, si no recordo malament, és el corredor 6, que és el corredor mediterrani, que té una extensió doncs, a 600 km del Mediterrani, però bueno, es veu que per al govern espanyol la connexió a Madrid també és corredor mediterrani. Bueno, cadascú pot fer les avaluacions que creguin oportunes sobre aquest aspecte. Aviam, els projectes ferroviaris que estan adjudicats des del juliol de 2013 són la variant entre Camp de Tarragona i Vandellòs, això ve a l'any 1996 amb el senyor Borrell com a ministre d'Obres Públiques, i el tercer fil entre el nus de Castellbisbal i el nus de Vilaseca. El nus de Vilaseca és un eufemisme que vol dir el punt en què s'encreua la Tarragona Reus amb la futura Camp de Tarragona Vandellòs, que hi hem fet una connexió. Això és la realitat. La realitat adjudicada. Que no la realitat dels treballs. La realitat dels treballs és tendent a ser. S'ha fet alguna coseta. L'únic que està veritablement en execució és la variant de Camp de Tarragona i Vandellòs. Això està tot pràcticament acabat, el dia
via equivocada i l'electrificació catenària està posat tots els pals i els bàculs, però no està posat el fil de contacte i el sustentador, perquè com que ocuparien al cap de pocs minuts, doncs millor fer-ho fins que toqui. O sigui que fins que com a mínim s'esperi una mica perquè hi ha tensió a la línia. Per tant, que rodeu, senyor protagonista, que falta el fil, no hi ha fil. Això ja ho veurem quan acaba, però això ara per ara és així. Què és el que tenim en aquests moments com a temes amb estudi? Els nous accessos a ferroviaris al port de Tarragona. Ahir la nit em vaig dedicar a veure les adjudicacions del Ministeri des de començaments de l'any 13 fins ara, perquè, aviam, cuidado que no tingués una cosa que no sigui. He constatat que efectivament no existeix. Ho he comprovat amb el president del port i el que no he dit, no, efectivament no existeix. Bé, estem en el que estem. Què és el que hi ha com a projecte? Doncs hi ha això, els nous accessos del port de Tarragona i la rehabilitació de la línia Constantí Rodabarà amb ample estàndard per a mercaderies. Des de Fernet hem insistit en el Ministeri que aquesta solució, que té les seves dificultats, perquè evidentment hi ha que fer tot l'estudi d'impacte ambiental i això costa temps, però que això era molt més adequat per tractar les mercaderies amb accés al port de Tarragona que no pas la solució que s'ha adoptat, que és el tercer fil per la costa. El Ministeri té les seves pròpies decisions i evidentment podem fer pressió, però els resultats són els que són. Mancances en tot això, i vaig de pressa. Si ens gastem, com diu el Ministeri, 1.350 milions d'euros per fer el tercer fil en el corredor mediterrani, però no arreglem el que està malament abans, doncs haurem llançat 1.350 milions d'euros. Primer exemple, el pas inferior de l'AP7 a Castellbisbal, que no té gàbit. Els trens en aquest moment tenen una limitació de 50 km per hora i tenen que passar per aquí amb el retrovisor plegat, perquè si no ho deixen allà mateix amb la paret. Bé, amb tres fils és que els trens no passen, perquè com que resulta que l'eix es desplaça 10 centímetres, per els 20 centímetres de diferència que hi ha entre els dos estàndards d'ample, doncs resulta que són 10 centímetres més que se'n va contra la paret, o 10 centímetres més que se'n va a l'entrevilla. Per tant, que no. I a sobre no hi ha ni projecte, no hi ha pressupost, i preguntat al Ministeri, es van mirant els uns als altres, sobretot el Pla Major del Ministeri, i diuen que no ho sabien i que s'ho estudiaran. Bé, és el que hi ha. Hi ha un tema també que és la connexió aquella que us deia en l'entrenament dit eufemísticament l'ús de Vilaseca. Hi ha usat una via única. Això què vol dir? Això vol dir que per poder encaminar un tren que vingui del port de Tarragona has de canviar-lo per la via cap a Reus, canviar-lo de via i entrar en aquesta via única. Com que aquesta via única té 1.450 metres de llargada, resulta que bloqueja tot el trànsit Tarragona-Reus, un cap de Tarragona-Vandellós, fins que no troba un punt on poder canviar de via. I aquest punt, en aquests moments, és la nova estació de Cambrils. Per tant, entre el nus de Vilaseca i Cambrils, els trens aniran xiu-xiu, a via contrària, tindran cada dia. Per tant, amb tot aquest trajecte d'uns quants quilòmetres, està totalment bloquejat el corredor des de Tarragona
fins a Reus, Camp de Tarragona, Vandellós. Aquesta és la solució que hi ha. Suposo que amb els anys aniran prenent altres decisions, perquè en aquests moments el tema està com està. Hi ha també una indefinició amb la solució en ample estàndard i la seva connectivitat entre Vilaseca, Cambrils i Vandellós. En aquests moments la via està en ample ibèric, les dues vies estan en ample ibèric. I arriba l'ample ibèric fins als dos canviadors d'ample que hi ha més o menys a prop de l'aeroport de Reus. Una mica abans, des de Vandellós, que el que hauria de ser l'estació de Reus central, que és l'estació de l'aeroport. Cosa miraculosa, a partir d'aquest canviador surt una altra via, també amb ample ibèric, que va parar a la derivació que ve de Camp de Tarragona amb ample estàndard. I les dues vies queden així. Una dita a l'altra. Per què ho han fet? Suposo, que no ho han entès, que no l'haurien d'haver imaginat ja amb l'estàndard, i llavors doncs, van continuar tirant amb l'Iberi, i després amb una màquina ja orientable adequadament quan toqués. Bé, però això està així ara. O sigui, això és com el túnel de la Rissa, una cosa d'aquelles que dius que és impossible. Tot el que estic dient, jo tinc fotografies per poder-ho demostrar, evidentment, perquè si no... Però, en fi, si no ens allargaria massa. Ja m'estic allargant massa. Hi ha també un altre problema, que és que no s'ha executat la connexió entre Camp de Tarragona i l'estació actual de Tarragona, que estava prevista amb ample estàndard i amb 25.000. S'ha fet fins just en el pont, que es veu que l'estació s'ha fet, però evidentment no hi ha un sol carrer. Per què ho han fet? Doncs perquè, com que hi ha la solució aquella famosa de l'Arbós, de fer la connexió entre els dos, entre les dues infraestructures, doncs amb això, això ho han parat, perquè no hi ha l'altre, però clar, l'altre tampoc no ho fan, hauríem d'haver fet un projecte, el projecte no hi és. Per tant, bueno, com a mínim, això ja estava, i ja estava adjudicat. Doncs acabem-ho, acabem alguna cosa, no acabem res. Hi ha dificultats per coordinar en el nus de Vilaseca tots els centres de control que intervenen en aquesta història, que són ni més ni menys que quatre. València, Barcelona, Saragossa Convencional i Saragossa Alta Velocitat. Quan un tren entri per aquí, algú tindrà que coordinar quatre centres de control, el que no és gens fàcil. I ho puc dir com a especialista en centre de control, que sóc jo, eh? O sigui que... un desastre. La capacitat d'aquesta solució que s'ha adoptat en via única, és insuficient, manifestament. Solament podran passar, en el millor dels casos, i això depenent dels trams, eh? Però podran passar com a màxim 12 trens al dia. Solament la terminal que vol muntar pas el polígon entre vies està prevista per 8 trens al dia. De 8 a 12 n'hi ha 4, però els que vinguin de València, aquests no passaran. O Bas tindrà que renunciar a la seva capacitat perquè passin els de València. En fi... I finalment, hi ha una mancança en terminals multimodals per poder alimentar la infraestructura. Si no hi ha terminals en els quals carregar les mercaderies, ja em diran vostès com podrem fer circular trens, és que segur que no circulen. Com ja hem vist, les mercaderies estan totes a la carretera amb un 96%, a sobre no construïm terminals, perquè llavors és molt car. Bueno, és molt car, sí, clar. Resulta que per les terminals és la iniciativa privada la que ha de tirar endavant amb aquest projecte. Com un exemple, la terminal
de la Llagosta, a prop de Barcelona, de Llobiet, habilitar-la amb el tercer fil, passar a peu de terminal, té un cost de 50 milions d'euros. I el Ministeri diu que no els posa ell. I que si algú està interessat, doncs que passi per allà i que el parlaran. Per ara no passa ningú. Moltes gràcies. Cinc mil opcions. I acabem aquesta ronda inicial d'intervencions amb Joan Vila, que ha estat professor d'energia de la Universitat de Girona. És graduat per l'Escola d'Enginyeria de Terrassa de la Universitat Politècnica de Catalunya. Enginyer en tecnologia de paper per l'Escola de Grenoble. Ha treballat també en el sector industrial francès. I actualment és empresari i gerent de LC Paper S.A. i ponent de l'àrea d'energia de Pimec, en Joan Vila. Des de Girona, encantat de seguir a Tarragona. I quan em sortia a Josep Maria, i el nazi diu, és que no hi ha prou servei. Jo li dic, Maria, és prou servei, que és diferent, que és molt diferent. I és que, veureu, del que parlaré ara, és que el que passa a la gran és que qui ens mana no entén de producció. I es recalco bé això, qui ens mana. I resulta que ens manen tant aquí com allà. Doncs ni allà ni aquí en tenen de producció. I m'ho menja. Jo us parlo d'energia. Tots sabeu que l'energia en el món de l'economia doncs, té un pes important. Seguint el fil que ha engegat en l'Ignasi, l'economia aproximadament doncs, avui deu tenir a Espanya un 7% del PIB, el pes que té l'energia. Havia arribat al 10%. I és possible que en algun moment havíem inflat que podíem ser el 10%. Per això s'ha aturat amb la crisi del petroli i estem a 80%. L'energia té un pes a l'economia, a la indústria, diferent de si és comerç o si és mitjana indústria o gran indústria. Evidentment, sabeu que som tots a Tarragona, sabeu que hi ha sectors, grans sectors, que la producció s'assembla, o té gairebé la qualitat de ser una commodity, per exemple, el sector químic, el nostre mateix el seu paper també és una cosa així, són sectors que realment els costos són molt justos, gairebé el producte esdevé com una commodity i el pes de l'energia és bàsic per ser competitiu amb l'exterior. I sabeu, perquè estem també a Tarragona i la química doncs és així, doncs que la química està subjecta doncs, de forma molt important a la competència internacional i és un sector altament exportador. Com tot Catalunya som una societat en aquest moment exportadora de forma molt agressiva. Us recordo així de saber que exportem un 67% i venem a Espanya el 33%, només d'en saber. Aquí tenim un flash del que és l'energia al març. N'hi havia un altre que és el que abans. I on diu? Una de novembre, perquè aquesta tardor i primavera, i les coses són diferents del tardor i primavera en funció, sobretot de la primavera, de si hi ha molta hidrolicitat. En aquest cas, aquest any, doncs, hi ha molta hidrolicitat. Però per aquí comparem, tenim un flash, tenim així de grosso modo, com van els preus a Europa, els preus del mercat de generació, que no és el cap que ens arriba a nosaltres finalment. En base a França, l'anterior, que era un mes, doncs, diríem, fred, que és quan el preu està alt, és més o menys la mateixa distribució. França és gairebé sempre el país on té la mateixa temperatura. Anglaterra i el nord d'Itàlia són els països on sol ser l'energia més cara. Alemanya està al mig, està, depèn de que segons quins moments doncs, és el més barat segons qui, i segons quin doncs, el segon és el present. I a Espanya doncs, estem més aviat a la banda del nord. I això és el que passa després, perquè us acabo d'ensenyar preus de mercat, preus de generació. Però en aquests preus de generació hi hem d'afegir altres costos que són molt importants. Fixeu-vos en Itàlia. Aquesta diapositiva la vaig treure
dijous de la setmana passada i tal. Aquella gent es puja amb els prets. Realment, tothom està pensant allà en fabricar-se la seva pròpia notícia. De fet, hem de fer un reici d'això. Però és interessant veure que, en quant a preus de mercat, que és la barra d'oca, no hi ha tampoc tanta diferència com el país de les però no hi, ha, no hi ha tanta. Allò que hi ha, la verdadera diferència, és amb els costos, podríem dir-ne, extra. Els extra costos, perquè aquí en diem, peatges de tant de generació com de transport. Què està passant? Per què estem posant tants, tants extra costos al preu de l'electricitat? Bàsicament per qüestions polítiques. Per exemple, aquí a Espanya doncs, ja estem pagant un plus insular perquè les illes tinguin el més preu que la península. Doncs, això és que tocaria el pressupost. Decidim fer l'anivellament de rendes, doncs, no, però, o bo social, està aquí, o àrees, laboratori nuclear, aquelles centrals de telemòries que es van fabricar, que es van construir i no van funcionar, àrees. O el pagament del deute del dèficit anterior, del dèficit que s'ha acumulat durant tots aquests anys. Tot això està a dintre d'aquests famosos plusos, no? I el que realment passa doncs, és que això fa, ens hem equivocat durant tants anys en el sistema espanyol, des de mitjans del 2000 al 2005, doncs que realment ara fa que la substitució sigui insostenible per qualsevol indústria que tingui un ús de l'energia de l'electricitat no inconsiderable. Què ha passat? Què ha passat? Ha passat que amb aquesta manca de servei que he dit jo que hi ha, algú ha fet trampos sucari. I si algú, durant la crisi, si no sortim beneficiat de tot el que ha passat, han sigut les 5 companyies elèctriques. I ara ho veurem per aquí. Què va passar? Que durant la crisi, la generació va anar caient, i perquè les empreses elèctriques poguessin mantenir el seu ritme, veia la fluctuació, va pujar o es va mantenir. Com es va fer això? Doncs com que baixava el consum, va pujar la part fixa de la factura. Per tant, és igual que el consum, com que ja pujava la part fixa, doncs nosaltres podem mantenir els nostres ingressos. I això és realment el que va passar. I mentre la societat va baixar el seu salari de forma real un 8%, els costos d'una pime elèctrics van pujar un 25%. I això era el que passava en el mercat, de l'electricitat. Perquè si jo us ho dic, ho van fer, traient del factor, del sumat d'energia, de posar-lo a la part fixa. Doncs no, és que resulta que en el mercat també, això va així. Això és mercat elèctric, la vermella que baixa és el consum diari del mercat elèctric, i la lava és el preu del mercat. És a dir, en una situació que el consum va baixar, per art de màgia, saltant-se totes les regles de qualsevol mercat de l'economia, el preu va pujar. Quan, en qualsevol moviment econòmic, el preu hauria de baixar per fomentar el consum. Doncs no, no els feia falta el consum, perquè ells també ja estaven descomptats perquè havien pujat la part fixa del futur. Per què tot això? L'error és tècnic. L'error és tècnic. El 2005 va haver-hi decisions en el país que van ser greus. Per una part, el Ministeri, amb un pla d'energia, podrem dir que era erroni, però era erroni, però un pla d'energia, va preveure que hi hauria el 2010 10.000 megawatts eòlics, el 2020, 1.000 megawatts eòlics. I això es va anar complint, més o menys es va anar complint. Les companyies elèctriques ho sabien. I en aquell moment van descobrir, com a tecnologia incipient, la tecnologia de que aquell moment els va enllornar, els cicles combinats de casa. I es van dedicar a programar, com fos, obviant el que deia el pla d'energia, es van dedicar a programar noves centrals de cicle combinat, fins que vam arribar doncs, a prop de 25.000 megawatts. Amb aquestes arriba la crisi. Tenim 25.000 megawatts,
havent ja arribat a sobrepassar 20.000 megawatts eòlics, i el regla agressiva s'ha posat. I què els va passar als 25.000 megawatts eòlics? Ai, de ser que combinat? Tots els programes. Heu vist que va una empresa d'energia? No. Qui ha pagat aquestes centrals naturals? Nosaltres, amb estructures, després de l'OE. Això dir que estem d'acord que el servei falla el servei, però en aquest cas el servei estava ajudant unes companyies elèctriques. Està clar que les companyies elèctriques haguessin quebrat. Ja ho van fer una vegada en els mercats i no les van salvar. Però una cosa és que salvem les elèctriques agafant nosaltres la propietat de les elèctriques i una altra cosa és que ens ho facin descaradament a través del nostre rebut i penalitzant les nostres empreses que les facin. Això és una mica la proporció que hi ha a Catalunya. Fixeu-vos, estic a Tarragona, el pes de nuclear ja sabeu que és alt. Ho dic de passada perquè no vull introduir en el debat per no remuntar l'acte. A partir del 2020, les nuclears s'haurien de renovar. Ens haurem de preguntar si realment valdrà la pena renovar-les al preu que estan actualment venent l'energia en el sistema elèctric. Perquè estem assumint un risc alt a un preu que simplement és necessari. I això és una cosa que un dia haurà d'entrar al debat. I aquí tenim una mica un exercici de com poden ser els costos. Perdó, com podrien ser els preus? Són preus potencials. Què vol dir preus potencials? Són preus que jo calculo partint del valor de la inversió, sabent la vida de la central, sabent el cost del capital, sabent el cost d'operació, el cost de combustible, aquí no hi ha, per exemple, el nuclear i el cost de desmantellament, però la resta de costos sí que hi és. Doncs, si agafem això, aquests costos, i els fem, els ponderem sobre el consum que hi ha hagut a Espanya primer, i després a Espanya, a Catalunya, veureu que els preus serien de 57 euros i a Catalunya de 47,5. Per què Catalunya té un preu diferent? Doncs justament pel cas de l'Europa. I perquè tenim menys pes de cicles combinats a la resta d'Espanya i també, en aquest cas, la sort ens ha anat a favor perquè nosaltres no hem programat una plantació eòlica i solar abans de temps quan els costos eren molt alts. El que els tenim i els que venen ara són molt baixos, això ens ha anat a favor. Això ens ha anat a favor. Però la segona part és per fer veure que segons el que es faci en el mercat, per exemple, només teníem el carbó d'Espanya, que és una cosa que clama el cel, el carbó d'Espanya, els costos n'hi ha. I no es fa, perquè hi ha 5.000 diners que no els donen la gana jubilar-se i que els paguen una jubilació perquè esperen que els seus fills vagin a fer la vida, que ja és gros això. Això que ja són part dels altres costos. Són part dels altres costos. Distribució, evidentment, diguem això, és comptant tota la baixa, el transport, que és molta, l'amortització del dèficit anterior, el pagament de Comissió Nacional que ens hauria de ballar amb nosaltres i no ballar amb nosaltres, el règim és el que estem parlant, i altres coses. En total, si sumem això, estem al voltant d'uns 100, perdó, uns 90, al voltant de 90 euros per quilowatt-hora, quan hauríem d'estar, doncs, segurament, amb aquesta exercici hauríem d'estar al voltant de 10 euros menys o 15 euros menys. Per tant, què és el que està passant en el mercat elèctric? Tenim un mercat que no funciona. Tenim un mercat que salvarà la societat permanentment. És a dir, i possibilita que hi hagi tecnologies que tenen costos molt baixos, la hidràulica o la nuclear, on tenim costos d'entre 18 i 30 euros per megawatt-hora, acabin venent la electricitat a 50 euros per arribar. No ens estem servint, diríem, d'aquestes tecnologies. Les estem pagant com si fossin de gas. Però tot això és complicat, és complex. És complex perquè implica d'alguna manera fer, si es fa, si traiem la hidràulica i la nuclear del mercat diari, anem contra el corrent del que fa Europa. És complicat, és complicat. L'altre és que l'administració no té prou coneixement.
sembla que és complicat, tots els directors i els secretaris que estan entrant en el ministeri, és igual el color que entri, tots provenen de les mateixes companyies elèctriques. Per tant, estem en el que jo. És impossible resoldre la situació si cada persona que ha tingut entre dintre, els polítics ho sabran, que ha tingut entre dintre, prové del mateix sector. Com vols que aquell tècnic doncs, faci alguna acció en contra de la gamma d'elèctrica. I aquí ve, sobrevent la conclusió d'això del servei, és que el que ens cal és introduir polítics nostres. Nostres vull dir tècnics nostres, gent que tingui la nostra opinió, que entri dintre, perquè si només entren aquells, estem madurs. Això no es veurà mai, no es pot moure, no es pot moure de cap manera. Finalment m'he deixat una cosa aquí sota, una frase. La deixo anar, perquè és una cosa que vaig descobrir la segona passada a Itàlia, que és que Itàlia té 4 o 5 àrees elèctriques, amb preus diferents. I us he explicat que tindríem un preu de 44,458 a Espanya. Això podria ser una solució, és a dir, si nosaltres els riscos els posem aquí, els inconvenients de tenir centrals al territori els tenim nosaltres, també és just que ens puguem afavorir dels costos de tenir aquestes inversions aquí, no? És un argument que mi sembla que no s'ha entrat mai en el debat i podria ser un argument de pes. Però, tot ho dic, com que tenim aquest cervell espatllat i dominant, doncs s'ha de llegir que puguem resoldre, si no toquem, el punt clau, que és aquest, canviar el cervell, allà on prenem decisions. I això és tot. Ara suposo que... Sec, m'han deixat aquí mi. Bé, són les 8. La idea és acabar el quart de 9, aquesta part de xerrar que hem de fer, perquè després queda una altra conclusió. Temps ja que fos preguntes una per cada temàtica i així almenys podem donar cadascuna d'elles. Senyor Grimal, tema d'energia. Fins a quin, per la seva experiència, fins a quin punt ha d'arribar tot el nom. És possible. Aquest. Sí? La indústria que és gran consumidora d'energia elèctrica pren les seves decisions en funció del cost energètic. Les indústries? Sí, perquè aquest home tenia indústria important. Les coses, sí, sí, sí. No sé, jo diria que són molt importants. Una cosa és que hi sigui, una cosa és que hi hauria d'haver aquesta és la idea. És a dir, decidir marxar és una cosa, decidir venir és una altra. Decidir venir a les preus del que s'ha de dir, són una manera. Quina és la diferència, no n'he parlat així d'una sala, quina és la diferència entre Alemanya i Espanya? Que Alemanya, els polítics han decidit que la gran indústria pareix és bàsica i han dit, doncs nosaltres us traiem, tots aquests extra costos us traiem, només deixem el cost de generació. Això és un fet, evidentment, tot el que no paguen aquests, quan depenen la seva societat, però a vegades això és un fet, i a vegades també fan tanta decisió. Aquí, en canvi, penso que és Solvay, que va fer trampes en la interruptibilitat, doncs així més ho fa. Entre la interruptibilitat, que era d'alguna manera una via paradera per baixar els costos de l'electricitat, no a nivell dels elevats. Vostè que ha vist el sector, aquí a Tarragona, al territori, sobretot des del clúster que em ve, fa temps que se sol·licita una mena de bonificació, de cost energètic... Això, legalment, és viable?
Ja. La Maria ho fa a pit obert. Es tracta de la directiva europea, es tracta de... Es tracta de que cada país doncs, prenen les decisions a prendre. Si es decideix que el sector altament consumidor d'energia, que són acer i química, paper, són cinc sectors, no tinguin peatges o estiguin molt baixos, doncs, això no és la mateixa decisió que decidir que la municipalitat la pagui als promotors. Senyor Rovira, no m'he de dubtar. Gràcies. Els romans fa 2.000 anys ja van crear el poble de Mediterrani, o sigui, això no l'invent nou, i passava a Tarragona. De fet, un dels punts principals d'aquest focador era Tarragona. Com ens ho hem fet perquè Catalunya, Tarragona, en concret, sigui un dels pocs llocs de tota Europa quan no tinguem actualitzada la versió del poble de Mediterrani segle XXI? Bé, sí, això, no, una mica complicada la pregunta. Aviam, hi ha diferents factors. Bàsicament, el primer d'ells és la manca de creure en un projecte que permetia que les nostres indústries fossin més competitives enfront d'altres del continent europeu. Per mi aquest és el principal. Després hi ha raons històriques. Podem parlar de l'ample de via, podem parlar del dèficit crònic d'inversió del Ministeri de Foment a Catalunya, no solament amb el tema ferroviari, però especialment greu en el tema ferroviari. I a més a més també que la visió d'un estat que no és un estat industrial, sinó que és un estat agrícola, no té una visió de defensa de la indústria perquè és un tema que li és bastant obvià. I per tant, els diferents governs amb diferents colors polítics quan tots actuen de la mateixa manera, no actuen afavorint la indústria productiva. Entre les coses que els afavoreixen és precisament el transport. I com molt bé ha parlat, el transport té uns costos que són superiors al 15% dels costos de producció. Hi ha un cas que és extrem, el cas dels productes agrícoles. El preu d'un enciam, quan el portem a casa, és dues terceres parts preu logístic i una tercera part preu de producció. Amb el que mou el pagès, quan ja va pensar en el viu. És com un peix que es mossega la cua, perquè sempre estem donant voltes en el mateix problema, i sempre les respostes són les mateixes. No, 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 no. Bé, jo no... Ja no ho veig. És que em sento incapaç de fer una certa anàlisi sobre aquest tema sense entrar en la subjectivitat que representa aquestes actuacions. Hi ha qui diu tan gracioses, hi ha qui diu... de manca d'equitat, en fi, el qualificatiu pot ser el que vulguem, però els fets són els que són. Tenim una informació que vaig tenir l'oportunitat de conèixer fa uns dies. És cert que vaixells carregats de mercaderies que puguin venir, que venen d'Àsia per descarregar el mercat europeu, si no busquen el sol, prefereixen fer dos o tres dies més de travessia i anar fins als ports del nord d'Europa en tot entrar a l'Interrani per descarregar, per aquesta marca de connexió logística que patim? Efectivament, aquest és un problema, jo diria que és més secular. L'estalvi en temps que es podria aconseguir amb un vaixell que es carregués al Port de València de Barcelona, amb respecte a descarregar en els ports de la façana nord per Europa, doncs
està al voltant d'entre 4 i 5 dies d'estalvi de temps. Ah, clar, per això tenim un bon sistema ferroviari amb uns serveis adequats a les necessitats. És a dir, que els trens surtin quan tenen que sortir i arribin a la destinació quan tenen que arribar. I això no solament és un problema del sistema ferroviari espanyol, és també un problema del sistema ferroviari europeu, que la Unió Europea intenta arreglar o intenta minimitzar amb el quart paquet ferroviari que està a punt de ser aprovat en el Parlament Europeu. Tot això per què? Doncs perquè ha passat que els amples de via són els mateixos per tota Europa, per tant, excepte la Península Ibèrica, i per tant hi ha problemes de poder traspassar mercaderies d'un país a l'altre, sí que hi ha problemes amb les tensions de tracció i sí que hi ha problemes amb els sistemes de tracció i comunicacions ferroviàries. Això ho establia el famós RIPS, que és el que s'utilitza en els llibres de la Universitat d'aquest país, per evitar aquest problema. Però clar, el ritme d'adequació de la xarxa europea en aquests estàndards, doncs és francament ridícul. I aquest ritme ho aconseguirem ni en 40 anys. Intentar estandarditzar el ferrocarril europeu per tal que sigui eficient. Senyor, a Tarragona sempre ens omplim la boca dient que som un indret privilegiat, geogràficament parlant, que estem molt ben ubicats, que som un territori amb molta potencialitat. Jo parlo de potencialitat, però dona la sensació que no l'hem executat. Aquesta, vostè comenteix en els temes logístics a nivell integral, Tarragona realment té potencialitat, és la cosa que diria vosaltres que s'hi ha fet. Bueno, jo crec que tinguem, hem estat parlant sobre un llibre de tot això. No sé si és el final. Sí, sí, sí. Bueno, al final és estratègic, perquè forma part del Mediterrani. En aquests moments, les dues últimes estratègies que tenim són el Barcelona i la Tarragona. Per què? Perquè futurament al mar no li poden posar un peatge, ni poden fer res, ni posem un vaixell al mar i aquí no tenim el problema. Són les eines, tot i que el controlen, que volen controlar, però no poden posar les barreres que es posen, per exemple, amb el ferrocarril. Per tant, aquestes dues eines estratègiques s'han d'aprofitar. En què les exportem? En què les aprofitem? En l'export. Però a l'import, que dèiem abans, només estem obrint mercat domèstic. Perquè tenim una infraestructura que ens permeti no desviar tot el tràfic, perquè com comentàvem, sobretot quan estava a Cota, quan estava a Cota, i aquí, evidentment, però a Càrcic. O sigui, aquesta oportunitat, no només és, en aquests moments la logística cada cop és més curt, cada cop és particularitzem el producte, fem uns processos posteriors, per tant això genera riquesa, això genera llocs de treball, i això ho generaria si fóssim capaços de desviar tràfic. Però per la manca d'una infraestructura adequada no podem desviar tràfic, no som igual. Per tant, evidentment que sí, és estratègia perquè té un bon important i perquè té una tecnologia, evidentment, que és clau, i perquè és un indret, evidentment, que està en el mig de tot. Però necessitem que formi part d'aquest corredor, de fer d'aquesta xarxa intermodal que ens permet ser competitiu i decidir el tràfic que va a altres llocs. Perquè avui, per exemple, es deia, avui una reunió que estava al Joan Ambrosi, quan deia, no, és que quan... Ara resulta que les rutes que aniran, ara, les rutes que aniran per l'Àrtic, si es deixen a l'Àrtic, ens trauran el tràfic. Clar, el 70% del tràfic passa per Suez i la població estarà per aquí. I això serà transport punt a punt. No serà transport que passarà un mirall. Índia superarà la Xina dintre de poc. Per tant, aquesta ruta perdurarà el temps. Per tant, és una ruta que hem d'aprofitar. Ha quedat demostrat que tenen identificades les mancances que existeixen, però ara és la pregunta del milió de dòlars. I què fem? Com ho solucionem això? Perquè no entenc, el diagnòstic que està fet, nadets, amb un asfalte, on fallem, què fem? Ja, deixem de costat
Imagina que vostès són el president del govern de l'Espanya. Realment, el diagnòstic està fet, sabem la cosa, si parlem de 35.000 llocs de treball a les comarques de Tarragona, de manera directa o indirecta, que són el que mou el teixit industrial productiu de casa nostra. Es parla de 35.000 llocs de treball, però ells, el que vostès m'estan explicant, no m'atreveixo a dir que d'aquí a 20 sí. Jo pregunto, què és el que vol dir que ets? Perdoni? Jo us podria dir que és una cosa. Vinga. Per l'actor treballem, eh? Que els treballes molt bé. Tu et sembla que si durant 100 o 100 anys no ets capaços d'involucrar-nos en la direcció d'Espanya, això un dia ho podem conseguir, és impossible. La història és de dos temps. Per tant, com han dit aquí, marxem. Puguin guanyar-se la vida. Perquè amb les dificultats
voluntats que hi ha en aquests moments per establir un servei ferroviari de mercaderies entre dos punts determinats de la península Ibèrica, doncs és que fa molt difícil que ningú vulgui arriscar els seus capitals amb una aventura que és molt complicada, que té uns costos que fan que la seva rendibilitat sigui a molt llarg termini. I les empreses volen rendibilitats de 3 o 4 anys, no rendibilitats de 20 anys, que és el que estem parlant de les inversions que es tenen que fer al sector ferroviari. Per tant, tenim complicat, perquè ni la liberació, i jo suposo que la liberació del pla paquet ferroviari no pot donar allò excessives alegries. Estem parlant després ja d'acabar, perquè si no, la gent no s'ho fa. Parlem d'un acte convocat per institucions i entitats de les comarques de Tarragona amb la voluntat de fer partícip la ciutadania, la gent del carrer, la gent que no sent tot el dia pensant en trens, en energia i en... Bueno, en la tresorada pensem més. Com fem partícip la gent d'aquesta problemàtica que al final ens afecta a tots, el que parlàvem, de 5 milions de treball, ens afecta, no pot ser només de macroeconomia ni de barres, no? De macroeconòmiques, com fem que la gent participi, s'impliqui i pensi, escolta, no és una qüestió només de la PAC, no és una qüestió de la Port de Tarragona, no és una qüestió de la UNRB, és una qüestió de tots. Jo em sembla que això és que d'alguna manera, això ho contestarà la d'abans, i ho deia clarament, o podem decidir quines aventures fem, o continuem igual, no hi ha cap altra forma. Penso que l'obvi s'està fent fa molt de temps, més l'obvi, no sé si se pot fer més, i no sé si ho ha llegat, però es continuen fent trams de pendents que no són adequades, i sembla que hi ha decisions polítiques pràcticament, ja no de fer, sinó de protegir les infraestructures que es fan. Evidentment, penso que la ciutadania penso que cada cop ho té més clar, veu clar que o podem decidir les infraestructures o no tenim un futur, o sigui, continuem igual. Per tant, la manera evidentment és recolzar que puguem tindre una decisió amb quines són les infraestructures que es fan i que encara no tenim a dir avui. Això és una altra. Més el que una de les coses que cal fer és acabar aquest debat més a prop de la ciutadà. Per exemple, el que s'ha de fer bona. Som bé que no tenen afecte. Hem d'anar i fer circular el debat que s'apropi més a la ciutadà. Perquè realment, si no hi ha consciència a cada individu, no ho farem. Molt bé, doncs no sé si ho han fet alguna cosa, si ho han fet molt bé. Jo agraeixo molt la seva experiència avui. Ens ha demostrat una gran treballadora, clara. Jo he après coses que no sabia, es coneixia. Moltes gràcies per la seva participació i els tornarem a comunicar segurament per fer aquesta atenció des del territori i des de Tarragona. Gràcies.
Comencem? Sí. Distingides autoritats tarragonines, tarragonins, molt bon vespre. Procedeixo a llegir el que s'ha considerat en aquest acte. Per tant, ens hi juguem al futur, als nostres fills i als de les nostres filles. En els darrers temps, sentim més i més veus que ens alerten que malgrat els permanents esforços d'empresaris i treballadors tarragonins per ser competitius, el nostre futur industrial es veu amenaçat per tres greus problemes que fa anys que els tenim, que els patim, però que continuen sense resposta per part de qui té de les seves mans poder donar dissolució. Són tres grans frens al futur dels nostres sectors productius. Tres frens per poder ser més competitius, per internacionalitzar més la nostra economia i per incrementar les nostres exportacions. A l'economia global, no poder avançar avui vol dir retrocedir demà. El primer problema, ja històric, és la manca del corredor mediterrani. Podem comptar amb una connexió ferroviària d'ample europeu que ens connecti amb Europa, per garantir que, juntament amb el Port de Tarragona, les nostres indústries, des de les alimentàries a les manufactureres, siguin més competitives. El segon problema per a la nostra indústria és l'alt cost de l'energia elèctrica, que situa artificialment alt, massa alt, el preu que paguem les nostres indústries i que també paguen les nostres famílies. Un preu molt més elevat que països europeus amb els quals competim, des d'Alemanya, a Gran Bretanya, passant per França. Un cost que no correspon a la dinàmica de preus del mercat, sinó a decisions que responen a interessos molt llunyans, geogràficament i econòmicament, els nostres, que té a veure amb la política industrial. I el tercer problema és també infraestructures de transport, en aquest cas per carretera, i que també ve de lluny, a la paràlisi en les obres de vies estratègiques, com la 27, se li suma la injustificable col·lapse de la Nacional 340 en tota la demarcació, de les Terres de l'Ebre al Penedès, al qual cal sumar-hi la llarga, lamentable i trista llista d'accidents. No tenim les infraestructures de transport que ens corresponen i hem de pagar un cost de l'energia elèctrica molt per sobre de la mitjana de la Unió Europea. El sector químic serà una de les indústries que més creixerà en les properes dècades a tot el món. Però els països que se'n beneficiaran d'aquest creixement seran només els que esdevinguin més competitius avui. Tarragona és al bell mig d'una zona estratègica per continuar sent el principal port industrial químic del sud del Mediterrani. I per poder mantenir i fins i tot augmentar els 35.000 llocs de treball directes i indirectes que genera, necessitem una ocupació qualificada i estable, que arriba al 95% de la contractació indefinida. Una indústria, a més, que al seu voltant genera progrés, com el que suposa tot l'entorn coneixement que s'ha desenvolupat a Tarragona i que ha portat a tenir una universitat i uns centres de formació, recerca i investigació pioners arreu del món. I una indústria que incentiva els altres sectors productius que conviuen amb ella, que genera el 60% dels moviments del Port de Tarragona i que té relació amb un de cada tres llocs de treball dels municipis on està implantada. Aquest pol industrial de primer nivell és i serà fort només si les empreses que l'integren poden millorar la seva competitivitat de costos de fabricació i transport, com passa amb la resta dels nostres sectors productius. Malgrat l'esforç col·lectiu dels agents econòmics i socials, l'actual situació laboral de les comarques tarragonines és molt lluny, massa, de ser satisfactòria. La creació d'ocupació és molt lenta i el percentatge de persones aturades és gairebé 4 punts més alt que la mitjana catalana. Tots tenim molt clar que amb la sortida de la crisi no n'hi haurà prou.
si aquest és el present, si volem garantir el futur industrial de Tarragona, cal solucionar i aviat els greus problemes que amenacen la nostra competitivitat. De la mà d'experts i especialistes en logística, energia i transport ferroviari, hem analitzat aquests grans problemes que patim de fa massa anys i que amenacen el futur de moltes empreses i de milers de llocs de treball. Una anàlisi que assenyala com a la causa de priorització d'unes inversions que no responen a valors com l'eficiència, el diner públic o l'impuls d'activitats empresarials. Només des de la visió aliena a les nostres necessitats i al nostre territori s'explica com les grans inversions i decisions industrials han anat a finançar des de fa molts anys autovies sense vehicles, costosíssimes línies d'AVE, sense passatgers o polítiques de preus de l'energia elèctrica que són incompatibles amb una economia competitiva. Per això no tenim ni està en perspectiva quan el podrem tenir el corredor mediterrani. És per això que tenim una xarxa viària que ens connecti de manera segura i competitiva, evitant col·lapses i sinistralitat. Per això patim un cost de l'energia que no ens deixa competir de tu a tu en països com Alemanya, França o Gran Bretanya i que perjudica les empreses i les famílies. Ens perjudica a tothom. Però no ens hem reunit avui per lamentar-nos. No som aquí per queixar-nos. L'època de les memorials de Greuges i de les recomanacions i reclamacions als successius governs de l'Estat ja s'ha esgotat per la reiterada i demostrada manca de resultats positius. No ens lamentem més perquè no ens escoltin. Passem una pàgina i treballem tots plegats per construir un futur on garantim els quals i els futurs llocs de treball, que n'han de ser més i millor qualificats. Superem l'època de la queixa i fem possible una Tarragona més competitiva dins d'Europa, una Tarragona on fructifiqui la creació de treball i el progrés social i econòmic. Ja no lamentem més, però al contrari, l'acte d'avui és un acte de compromís i confiança en el nostre futur. Si tothom el defensa coordinadament, aplegats, segur que sortirem vencedors. Per això, fem una crida al conjunt de la societat civil tarragonina, a les seves organitzacions, entitats i associacions, a totes les persones que viuen i treballen a Tarragona, a fer pinya, des de demà mateix, per poder assolir les solucions a aquests problemes que tenim aquí i per assolir-ho aviat, per superar uns problemes que compartim amb la resta del país i pels quals, des de Tarragona, podem donar, hem de donar, un nou i decisiu pas endavant. Un pas col·lectiu, on tots siguem protagonistes en aconseguir les solucions als greus problemes que ens amenacen. Treballadors, professionals, empresaris, directius, ciutadans i ciutadanes de Tarragona, tots som necessaris. Tothom és imprescindible per donar força a aquesta unitat cívica que ha de fer possible que en els propers anys aquests problemes s'imposen al passat i afrontem els reptes amb les eines necessàries per ser competitius i per crear nous llocs de treball estables i de qualitat. Una unitat cívica que ja ha començat a construir les organitzacions i entitats convocants de l'acte d'aquest vespre. Avui donem un primer pas. Demà i en les properes setmanes preparem el segon. Serem més i amb més força. Sí al futur de les empreses, dels treballadors i treballadores de Tarragona. Sí al nostre futur. Moltes gràcies. A sumar-nos a la defensa conjunta d'un futur amb una economia pròspera, amb treball de qualitat per a milers de tarragonins i tarragonines. Segur que ben aviat, com ha dit l'Òscar, podrem donar notícies de les noves iniciatives ciutadanes que es posaran en marxa a partir d'aquest acte. I si volen, poden començar ja. Ara ja els deixo marxar, Com a no hi ha més. Però si volen anar a la sortida, xerrar una miqueta sobre el tema,
la Facultat de Tecnologia de la URB ha tingut la cortesia de posar un vi, Déu Tarragona, perquè pugui degustar-lo. Gràcies.